Bé, doncs comencem aquesta darrera hora del programa parlant de llibres i parlant d'activitats que es fan, com sabeu, a la biblioteca d'aquí de la nostra ciutat, la Biblioteca Montserrat Roig. Des d'allà ens arriba la Lea Ardanuí. Lea, molt bon dia. Bon dia. Sembla que m'hagi ja menjat totes les castanyes, bunyatos i panellets, tota l'hora. Sí, sí, avui és el dia, sí. Doncs res, bé, ja estem aquí. Sí. Avui, com que és 31 d'octubre, un dia especial també, i a més, demà canvia el mes, doncs us porto una miqueta de tast del que serà l'agenda de novembre, que ve molt farcida. De fet, finalment he decidit, dic, mira, avui parlaré una mica d'uns temes i ja el següent dia ja parlarem de la resta de les activitats, perquè a més encara faltarà tot el mes. I llavors avui us destacar-vos que en relació, per exemple, a les activitats infantils, aquest mes tenim doncs, un parell de contes, que normalment no és lo habitual. De fet, tenim tres contes aquest mes, perquè un és en anglès, també, i és un story time, un conte. I res, això, que tenim el conte aquest dissabte que obrim, que encara ens ho pregunta molta gent, sí, aquest dissabte obrim, i per la gent que no marxeu, que ja avui dia és moltíssima gent, Sant Feliu és molt gran, fem un conte amb la companyia Patagua per menuts de la Mini Castanyera. Molt temàtic, bé. I des d'aquí us recomanem que hi aneu perquè, bueno, sempre l'Ester amb la companyia Patagua ho fa d'una manera molt, molt dolça i molt bonica, i en aquest cas, doncs això, tracta d'una castanyera i tot el que li va passant pel bosc i és molt temàtic, justament, adequat per aquest cap de setmana. I tant. I després també tindrem a finals de mes, cap al 23 de novembre, el Moi Aznar, un altre cop, que ell ens farà un conte de per què no surt el sol avui, que per aquests dies també és bastant adequat, no? Sí. Que estem una mica així amb el canvi d'hora i tot plegat. I també aquest és ja per més grans, sempre intentem fer-lo en menuts, i a partir de 3-4 anys també. I l'Story Time que tindrem al mig, el cap de setmana al mig, o sigui, cada cap de setmana podeu venir a la biblioteca que tindreu alguna activitat, que ens ho farà Quinzenars, sobre el Far West també, que és a partir de 3-7 anys, però fins i tot a vegades venen de criatures de 2 anys i ho fan molt teatralitzat, i la veritat és que es passa una bona estona i s'entén molt bé. I després comentar-vos que també tenim una activitat que ja estem fent des del mes de gener, que li estàvem dient el Club Familiar, i el que li hem canviat el nom, perquè no era ben bé un club en aquest sentit, llavors ara li hem posat un nom que s'adequa més a la temàtica, es diu Petit Lab d'Imatges i Lletres. Dic, ho comentaré a la ràdio també per això, perquè la gent dirà, però si és la mateixa i tot semblant. Sí, és que és el mateix. Petit Lab d'Imatges i Lletres és perquè, en realitat, no deixa de ser una petita experiència que ens porta la Judit Navarro en relació a algun tema o algun llibre, algun autor. Sempre presenta i explica, dona pautes i eines als pares, a les famílies que venen, pares i mares, avis i tiets, sobre com acostar la lectura als infants a partir de 3, 4, 5 anys. I els petits també hi són i també doncs, escolten com la Judit explica un conte, potser, i després fa un petit taller, una dinàmica. Sí. Per això és més un laboratori que no pas un club. I llavors d'aquest mes estem molt contentes perquè ens vam motivar una mica la sala infantil i com que aquest és el mes, fan la setmana de l'àlbum il·lustrat, perquè ells i aquelles que no ho sabeu ja us en parlaré la propera sessió de ràdio, portaré recomanacions al voltant de l'àlbum. Molt bé. I a la biblioteca doncs, li hem dedicat uns quants espais i, entre d'altres, aquesta activitat del dimarts, dia 5 de novembre, que ja té les inscripcions obertes, que és d'aquí res, va portant de l'àlbum il·lustrat, que es diu Àlbum il·lustrat, una porta a mil camins. I la Judit, que ja sempre tracta àlbums, però en aquest cas es farà una sessió especial sobre el tema, per això, per aquest motiu, perquè a la biblioteca li volem donar el pes que té a l'àlbum il·lustrat, i per això també nosaltres hem muntat aquesta setmana l'aparador cultural al voltant de l'àlbum, que ens ha quedat molt xulo i molt original, i dues exposicions també al vestíbul, a la planta infantil, o sigui, una cosa que sempre està com més ubicada, la sala infantil, doncs ho hem pujat en el vestíbul, i també, per aquells i aquelles que no ho sàpiguen, de fet, també ho parlarem el proper dia, però àlbums il·lustrats n'hi ha per totes les edats. És a dir, i llavors és un gènere, al final, i és una mica... I ara, qui dubta què és ben bé, doncs veniu, escolteu la propera sessió perquè explicarem una mica què defineix que és un àlbum il·lustrat. I això, des d'aquí recomanar-vos aquesta activitat. Molt bé. Llavors, simplement perquè comença també el dia 5, que sapigueu que aquest mes tornem a tenir, que ho hem tingut ja alguns cops, una sessió, un cicle d'Antic Egipte, que ens el fa un egiptòleg, el Juan Antonio Pérez, i en aquest cas és
La revolució de Marna, els faraons que van desafiar els déus. Llavors està classificat en tres sessions, el dimarts dia 5 de novembre, el dimarts 12 de novembre i el dimarts 19, és a dir, tres dimarts seguits, a 6:45, i a cada sessió es tractarà un tema al voltant d'aquesta revolució de Marna, no? Per exemple, el primer dia doncs, serà la dinastia 18, antecedents de la revolució, què va passar amb aquesta revolució, aquest canvi. A la segona sessió es parlarà de la revolució en si, de Marna, què va passar i per què va haver-hi un trencament amb el tema dels déus, els faraons, la història d'Egipte, i finalment doncs, aquesta revolució de Marna, com va acabar i com es va restaurar l'ordre ortodoxa en aquella... en aquells antics temps que queden ja molt lluny. Bastant. Sí, i que va acabar tot una mica amb l'entronització, és correcte, no? Del jove Tutankamon, que tots ens sona, doncs bé, és tot això. I és molt interessant, vull dir, aquells que us agradi la història o simplement que us agradi que us expliquin coses, doncs l'egiptòleg Juan Antonio Pérez fa molt bé i és obert i podeu venir, com si podeu venir a una sessió i a l'altra no, no hi ha cap problema. I això comença dimarts vinent, per tant també volíem destacar-vos-ho perquè, bueno, perquè és ja. Tres dimarts seguits. Tres dimarts seguits, sí, al novembre. Sempre ho fem una mica així per com fer com un temàtic Molt bé. I que no quedi molt espaiat. I ja deixo fins aquí les activitats, perquè avui porto molta tela sí, perquè i molt temps. M'ocupa tota la taula. Tota la taula, sí. Avui, com ja vaig mig prometre o et vaig comentar tu... Sí, tranquil·la, que només m'ho vas dir a mi. Només t'ho vaig dir a tu. No ho vaig dir a veu alta, però és igual. Doncs res, avui porto una miqueta en relació a la data que estem, el 31 de desembre, que celebrem Castanyada i aquí celebra Halloween. Tu què celebres, Sílvia? Jo les dues coses. Les dues coses. Home, clar, jo... On hi hagi... No queda més remei, no? On hi hagi festa... Ah, està bé, està bé. Sí. Molt bé. A més que són compatibles, jo defenso. Sí, bé, sí. Bé. Home, sí, pots estar vestida de castanyera, menjant castanyes, panellets, moniatos... I xocolata. I tenir-ho decorat de, sí. De Halloween ara... i fer el truco i traco. Sí, truco va tan fort que és inevitable, perquè jo sempre he fet castanyada i ara ja m'estic trobant que m'està entrant el Halloween. Sí, les generacions pugen amb Halloween. És complicat. Ara els esforços són mantenir la castanyada. Sí, que a més és avorrida. Això em diuen a mi, és que és avorrida. Clar. Jo dic, bueno, no. Clar, comparada amb Halloween. Però... Clar, és que, bueno, en fi. Sigui com sigui, en realitat, sí. No sé si això ho sabe la gent, però les dues celebracions estan relacionades amb la festa de Tots Sants, que té l'origen en els pobles celtes. Els pobles celtes que van viure a Europa fa més de 2.000 anys, després de l'estiu, quan acabaven les collites i tancaven el bestiar que havia pasturat a la muntanya, pensaven que el dia 31 era la nit en la qual hi havia una finestra que separava el món dels vius i els morts i que aquesta desapareixia i, per tant, era un moment d'acostament amb tots els avantpassats o les persones que ja no hi eren. I aquests costums celtes van ser adoptats i transformats després pels romans, pels cristians, per honrar els seus morts, i per això d'aquí doncs, ve tot Halloween, castanyada, és a dir, són dues maneres al final de celebrar o d'homenatjar una mica els difunts, és a dir, com tu dius, no són contradictòries. Sigui pel que sigui, doncs, avui també hem volgut doncs, portar-vos un gènere, una mica de por, terror, el que sigui, que ja avanço que no és el que jo acostumo a llegir, i he hagut d'investigar molt i preguntar molt a les meves companyes. És a dir, no són recomanacions teves perquè no... A les infantils sí, perquè ja, a les infantils sí, perquè al final aquesta me la van... Ja us recomano aquesta de l'Estranya Visita, en castellà, perquè és un autor, són dos autors, la Gràcia Iglesias i el Vicente Cruz, me la van explicar amb una formació d'explicar contes i va, m'encanta. Llavors dic, aquesta l'explicaré una mica... Si voleu, us faig res. Llegeixo 5 cèntims, d'acord? Sí. És... Com diu el títol, l'estranya visita. Aleshores, aquí diu, és en castellà, diu, una viejecita que sola vivía siempre deseaba tener compañía y todas las noches, muy triste y marchita, se sentaba a hilar esperando visita. Ella hilaba e hilaba y esperaba, pero la visita no llegaba. Una noche tormentosa sucedió esta extraña cosa. El búho ululó. La puerta se abrió y entró un par de grandes pies planos que se quedaron plantados delante de la mecedora. La ancianita dijo, qué raro es lo que acaba de entrar. Cerró de un portazo y se puso a hilar. Ella hilaba y hilaba y esperaba, pero la visita no llegaba. El búho ululó, el viento sopló, la puerta se abrió y entró
Un par de piernas flacas y peludas. I així va fent, no us llegiré més perquè no... Va fent, l'ancianita hilava, hilava, i va entrant pues, un culo gordo... Ella va fent, no? Sí, una cintura estretxa, con una barriga blanda, i així es va presentant doncs, un monstre que... No us explicarem què. Aneu a la biblioteca a buscar-lo. Molt bé. L'estranya visita és un final amb un final molt sorprenent i molt divertit. És de por, però és amb humor i a més és molt va fent aquesta cantarella tota l'estona repetitiva que això enganxa els nens. Això. I amb rima, no? Què va passar? Rima, sí. I la veritat és que està molt i molt bé. Us el recomano. És d'editorial Libre Albedrío i és una recomanació que la veritat és que... Bueno, molt recomanable. Molt bé. Després, pels més petitons. Puc fer una trampa? Puc veure mira com acaba? Passa, mira com sí, passa. Sí, veure com acaba. No ho diré, no faré spoiler. No. Mentrestant, jo recomano aquesta, que és una fricada, que es diu... Aquí el títol posa Caputxeta Vermella. Ei, però és molt xulo, Sí, han tatxat la caputxeta i han posat Cadavereta Vermella. I la portada, per qui ho vegi per YouTube, és pues, una caputxeta vermella que està morta, el cadàver. Li falta un ull, l'esquelet... I doncs és això, és una gambarrada de conte que enganxarà fins i tot aquells que no són lectors. Els creadors han agafat la història del Perrault, de la Caputxeta Vermella, i mantenint l'estil tètric i gòtic a l'original, l'han traslladat en els temps de la... Bueno, mira, és que veus, la cadavereta. Les imatges són espectaculars. Molt xulo. I aquest autor no li agrada molt el... Com es diu? El Tim Burton. Sí, de fet, ja es veu. I ha jugat molt, fins i tot, en les últimes pàgines, per exemple, quan surt un mausoleu, ell va construir aquest mausoleu amb cartó pedra i tal, llavors li va fer unes fotos, ha treballat molt amb diferents textures, amb ordinador, dibuix, a mà... I la veritat és que és una història molt, molt divertida, com deia, en què surten llops, surten una caputxeta, surten una iaia de la caputxeta, uns pares de la caputxeta que són una mica malèfics i té molt d'humor. I també és una mica, ja et dic, com esbojarrat totalment. Hi ha coses que dius, però com? La il·lustració és preciosa. La il·lustració és molt bonica. I llavors aquesta també és molt adequada per aquests nens i nenes de 7, 8, 9 anys que busquen aquest tema. De fet, aquest triomfa molt, la venen a buscar molt. Per això, perquè al final és de por, és una figura coneguda i les imatges són molt, molt boniques. I es diu Cadavereta Vermella. Caram. És un text de Lluís de Cadàver. Sí, sí. Jo l'explicava ahir i em deien, què és cadàver? I jo, bueno, és un mort. Ah, cadavereta, és que també. Text de Lluís Murillo i dibuixos d'Emi Ordàs i publicat per Animallibres, que també és una editorial que s'arrisca molt. És format gran, també. Molt bé. Tapa dura. Seguim amb... Poc temps tenim avui. Un juvenil. El que passa és que avui aquest no sé pas si és el tema. Bueno, sí. Ja, ja, sempre... ja t'entenc, sí. Sí. És un llibre que està ubicat a València. I es diu La fallera calavera, també té a veure amb això. A veure, la història és divertida, és un juvenil i molt recomanable. A més, és complicat trobar juvenils de qualitat i en la nostra llengua. En aquest cas, és una mica és de zombis. Al final, és una, és una fallera que va morir en estranyes circumstàncies i aleshores, l'any següent, aquesta fallera es desperta i és una morta vivent que vol descobrir què li va passar, qui la va matar o com va morir, i surten també una alcaldessa que diu algú diu que li recorda a una antiga alcaldessa i presidenta també de la Comunitat Valenciana, però les similituds aquí són ficció, tot, i aquest autor barreja això, esperpeni, crítica social, política, molta, voreja el sarcasme i el riu de símbols i personatges identitaris i dels seus suposats atributs, com per exemple pues, això, la paella i tot el que té a veure l'orxata, i Gandia, i fins i tot hi surt el mateix Jaume I, zombi, que ajuda a la cadavereta, ai, a la cadavereta, a la fallera calavera. Ara hem fet aquí una... Cadavereta, fallera calavera, tot d'aquí. Sí, sí, sí. Doncs, clar, ella ja està en un cementiri, i llavors, quan s'aixeca al cap d'un any per veure què ha passat, doncs té els seus companys, i un d'ells és Jaume I. Alguns porten molts anys. Molts anys. Per no dir segles. Sí, però està molt bé, és una història molt divertida, molt recomanable, i 10 edicions ja porta, o més. Sí, per això us ho dic, que realment val la pena. És d'Enric Aguilar, que no ho havíem dit. Sí. Editorial Sembra Llibres, per juvenil. I d'adults us porto també una novel·la que m'han recomanat una companya meva i jo estic investigant i dic, pues és interessant. I mira que no és el, potser ja et deia, el gènere que jo em miraria. A veure si us sé explicar bé. Es diu El único indio bueno. Ha sigut, bueno, té molts premis. Aquesta ha guanyat premis Shirley
Jackson, Bram Stoker i Ray Bradbury, així com està nominada al Locus i al World Fantasy de 2020. I ve signada per l'Stephen Graham Jones, que és un autor nord-americà, poc conegut aquí, al nostre país, d'ascendència nativa, i també el llibre va d'això, i concretament de la tribu dels Peus Negres, és aquest autor. Està publicada, que això m'han dit, destaca-ho, sisplau, per l'editorial La Biblioteca de Carfax, que és una editorial que s'ha convertit últimament en un referent imprescindible dins del gènere del terror. És a dir, si us agrada el terror, busqueu llibres de la Biblioteca de Carfax, perquè tots segurament són de molta qualitat. Aquí és quatre amics que van cometre fa 10 anys, abans de l'inici de la narració, un acte reprovable i contrari a la tradició i les lleis de la tribu, són d'origen indígena allà als Estats Units, una bogeria de joventut, i ara, 10 anys més tard, començaran a patir les conseqüències dels actes que van fer. És una novel·la de terror, intensa, crua, a moments, però tot i així té un punt d'humor, una vàlvula d'escapament, és molt divertit en molts moments, que regala un retrat actual, crític i creïble de la realitat dels diversos pobles natius nord-americans, que també és molt interessant per conèixer de tot aquest món. És molt recomanable per amants del terror, que vulguin sortir una mica del típic llibre més habitual que qualsevol lector podria llegir si li agrada aquest gènere. I recomanada per, bueno, per als adults. Molt bé. I si ens queda uns moments, doncs us recomano un còmic, també, que aquest sí que l'he llegit jo, fa molts anys. I m'he recordat, i la veritat és que, mira, aquí qui ho pugui veure, les il·lustracions amb vermells, blaus, són molt potents. És a més, molt xulo aquest llibre. Es diu Cruzando el Bosque. És una novel·la gràfica de la Emily Carroll. I no té res a veure amb la caputxeta, eh? No. Ni la cadavereta. No. No, perquè creuen el bosc, dic igual. Sí, bueno, clar, és que al final també m'estic adonant que el gènere aquest del terror i tal, doncs això, cadàvers, zombis, boscos, sí, sí. Les històries, aquesta en concret, són 5 històries, bastant senzilles, tot sigui dit, però que malgrat això aconsegueix mantenir molt bé la intriga i l'atenció fins al final. L'autora veu molt d'un terror gòtic més clàssic i se serveix de 2 engranatges, sobretot, que donen fluïdesa a aquest terror. La primera seria, es mou molt per la força de la curiositat, és a dir, triga molt a presentar el monstre o el tema així que fa por, diguem-ne, i això fa que t'enganxis molt. I després la segona, el segon engranatge que fa molt aquesta autora és, fa imaginar molt. No mostra tant com el que tu hi pots intuir, que això és a mi em fa molta por. T'anava a dir que de vegades és pitjor. Sí, sí, llavors clar, tu especules i tens aquest, quan t'ensenya al final és com, ostres. L'Emil Carroll ha aconseguit en aquest compendi de relats curts, són 5 històries, transmetre aquesta aura de terror que queda perfectament harmonitzada amb l'ús que fa de l'estil gràfic. Fa molts contrastos, com us deia, de colors saturats com el vermell, el negre, el blau, amb un traç justament molt fi també. I a vegades fins i tot aprofita tot l'espai per fer una sola... Vull dir, aquí és un senyor amb un espel, no?, que va baixant, es posa... És que tot negre. És unes imatges molt... I sempre a vegades, quan acabes la història, et quedes com... Com? Què ha passat? És que... Perquè són curtes, realment. És molt... Però està molt ben fet. I us recomano molt, si us agrada el gènere, o si us agrada el còmic, també, perquè jo el vaig agafar perquè m'agradava el còmic, i no m'esperava això, però la veritat és que és el que he dit. Enganxa i vol saber què passarà. I té un... Bueno, aquesta imatge... A veure si aquí es veu. Bueno, la ràdio no es veu, perdoneu. És la imatge d'una dona que és com si li sortissin de dintre els ulls com una mena de sang o cucs vermells. No sabem ben bé què li està passant, però fa por. No saps ben bé què li està passant. I això, que es diu Cruzando el Bosque, de l'Emily Carroll. Aquesta està publicada per Sapristi Ediciones. Avui porto editorials diferents. Sí, eh? Que també està bé, eh? Vull dir, sortir una mica de... Clar, tu veus aquestes imatges de les guardes? Tot blanc, uns quants arbres foscos i una taca blava, que sembla una caputxeta blava, no? Sí. I els núvols vermells. I ja dius, ai, va, què passarà aquí? Bueno, no sé, està molt bé. Visualment és molt, molt interessant. I també us porto, com sempre, per acabar, doncs, podeu llegir clàssics aquests dies, si no tal, L'Exorcista, en aquest cas traduïda, traducció d'Eduardo Sepúlveda. Aquesta és molt bona, Obscura Editorial. I si no, evidentment teniu les pel·lícules, no? Però vull dir, L'Exorcista o Carrie. Carrie, molt recomanable per juvenil també, encara que no ho sembli. És una molt bona novel·la. Que a vegades allò, en sèrio, perquè hem fet la pel·lícula, que també és molt bona, i la tenim com ja molt escoltada, no, Carrie,
si sou joves, que us agrada llegir i us agrada el gènere, llegiu-la, que no us defraudarà. Molt bé. I ala, ja està. Doncs, Déu-n'hi-do. A temps, eh? A temps. Ale Ardanoi, des de la Biblioteca Montserrat Roig, com sempre, moltíssimes gràcies per totes aquestes propostes. Bona castanyada i, escolta, pels que ho celebrin, bon que Halloween. També és el meu cas, bon Halloween. Igualment, que vagi molt bé.